Ací, davant de la col·legiata de Xàtiva, tenim la seva imatge. Just al costat de l'altre valencià, també papa i també Borja. Es deia Alexandre VI i era el seu nebot. Ells dos escriuran pàgina pròpia dins de la història de l'Església i del nostre regne. Una edat daurada que ara els mostrarem. Sense el suport d'un títol i sense un passat nobiliari, el jove Alfons va saber obrir-se camí des de Canals, el lloc on va néixer l'any 1378. Era el primogènit de 5 fills i l'únic mascle. Des de Canals i amb l'ajuda de son pare, un terratinent amb bons contactes entre la noblesa, Alfons viatjarà a Lleida a estudiar dret. Un alumne brillant que de seguida destacarà als ulls del magnànim Alfons V i que en pocs anys d'estudis aconseguirà ser rector d'aquella universitat. L'amistat del rei amb el següent papa serà una relació que marcarà tota la vida d'Alfons de Borja. De caràcter diplomàtic i hàbil negociador, serà l'encarregat pel monarca de convèncer el papa Luna de deixar la tiara i posar fi al cisma dels tres papes, l'un a Roma, l'altre a Avinyó i Benet XIII a Peníscola. El següent pas d'Alfons papa serà a València quan el nomenen canonge de la Seu. En eixe moment, Alfons decideix fer-se sacerdot. En aquell temps, ordenar-se no era requisit indispensable per ser capellà. És l'any 1423 i està a punt de complir 45 anys. El 1429, Alfons arribarà a ser bisbe de València, sense descuidar tots els encàrrecs que fa per compte del monarca. És en eixe temps quan arriba a la Seu el Sant Calze, la venerada copa de Crist, el Sant Grial, una relíquia que, donada a la ciutat per Alfons el Magnànim, es deposita a les seues mans. El retaule ceràmic que hi ha a l'exterior de l'església de Sant Nicolau de València ens relata un llegendari encontre entre un Alfons de Borja encara menut i un Sant Vicent en el cim del seu èxit. La trobada és prop de Canals i el sant vaticina Alfons VII dos fets que després passarien realment. En primer lloc, que seria papa de Roma, i en segon lloc, que quan fora papa, paria sant el propi Vicent Ferrer. A banda de comprovar que el pare Vicent no tenia precisament el do de la humilitat, no podem constatar que això passara realment. El succés de l'escolanet Borja amb el sant és bona prova de la preocupació que la família té de donar cos a un llinatge que en dues generacions passarà de ser de simples ciutadans, com el pare d'Alfons, a ostentar el tron de la Roma eterna. L'escut heràldic dels Borja anirà assumint noves figures a mesura que el futur Calix III assolís nous càrrecs. D'un escut familiar amb un senzill bou pasturant, s'acabarà amb adorns d'or, la tiara i les claus, símbols del successor de Sant Pere i màxima autoritat eclesiàstica a la terra. Tots coincideixen a dir que era un home de costums senzills, prudent i just, i que la seva ambició era espiritual i no terrenal. Si per un costat tenim un intrèpid negociador dels seus temps, per l'altre descobrim un home preocupat pels seus feligresos, pels pobres. Un papa que vol fer arribar la religió a tothom. A Alfons se li atribueix la celebració d'un sínode on s'elabora una versió en valencià dels sagraments. Però el Borja estava al lloc just, en el moment just. El rei magnànim el farà preceptor del seu fill Ferran i l'obligarà a traslladar-se a Nàpols amb ell, on arribarà ja amb més de 60 anys. Per a si mateix, per un carrer tan costerut, pujaria més d'una volta el futur papa. Així es troba el Palau de l'Ardiaca, més conegut com la Casa Palau dels Borja a Xàtiva. Actualment només ens en queda d'ell la portalada, alguna finestra i els escuts de la família. Però el que sí que demostra és l'interès que Alfons tenia per no perdre mai la vinculació amb la seua terra. El 1444, i ja nomenat cardenal, passarà a viure 10 llargs anys a Roma.
una etapa on cada volta visitarà menys el nostre regne, encara que sí que s'ocupà que el seu nebot predilecte, Alexandre, li seguira els passos, primer com a bisbe de València i després com a cardenal. Un període tan complicat ha fet que s'acusara els Borja de nepotisme i d'introduir germans i familiars dins les estructures del poder eclesiàstic. Al segle XV no hi havia partits polítics, però sí poderoses famílies que ho controlaven tot. El vell Borja va saber jugar les seues cartes entre els Orsini i els Colonna, les dues faccions que existien entre cardenals. I el 8 d'abril del 1455, a l'edat de 76 anys, seria elegit papa. Feia pocs anys que Constantinoble, l'actual Istanbul, havia caigut en poder dels turcs i els estats cristians eren conscients del creixent perill que venia de l'Orient. I serà el nou papa l'encarregat de noliejar naus i armar exèrcits per atacar el turc per mar i per terra. Una confrontació en què el papa valencià posarà fins i tot gran part del seu patrimoni. Curiosament, l'altre Alfons, el magnànim, li va donar l'esquena amb falses promeses d'ajuda que mai no va complir. L'amistat d'anys entre rei i papa es va trencar. Diuen que pel nomenament de Roderic de Borja, el futur Alexandre VI, com a bisbe de València, imposat per Calixt, mentre el magnànim volia que fora el seu nebot Joan d'Aragó. Els dos Alfons, l'un a Nàpols i l'altre a Roma, no tornarien a posar-se ja mai més d'acord. Excepte en una cosa. La mort se'ls va endurar tots dos amb unes setmanes de diferència. Era l'any 1458, enmig d'un segle daurat.